Crepita el foc. M'embriaga la llar amb llenya encesa i veure com reposes a prop meu. La nit cau lentament i en el silenci escolto el crepitar del foc que em parla. Em diu que et vegi, que et sents exhaust, però amb l'urg del qui guanya la batalla. M'has tret el pou pregon de la foscor, de l'angoixa banyada en fred de nit. La teva mà em va dur cabal de vida i em va mostrar el camí d'un vell retorn. Ara vaig de puntetes per no caure altre cop a l'avenç del desconcert. Crepita el foc i dintre del meu cor també es patega un hàlit de certeses. Avui el món pretòric em somriu i oblido el llast de tanta lassitud. Plena a vessar d'aquesta renaixença, guanyo obstacles que creia insuperables. Em guareixo ferides de l'ahir i m'abandono a l'ara esplendorós. En el món que de nou hem abastat, tots els records graviten dins la sang. Ara és el moment de fer-ne bona tria, car el viatge és fugaç i el temps no espera. Adoro aquesta màgia que ens uneix. Encara m'esgarrifa una besada i amb destresa, en sentar-me el pensament, m'ofereixes la flama dels teus llavis. Avancem per anys, deixem lliure l'espai perquè entri el sol per totes les escletxes. Llum i més llum, orgia de clarors, vida i més vida, festa dels sentits. Nus de complexos, sense cap secret, en desitjos que encara no han prescrit, ens veurem els gotims de matinada que eren al cim d'un temps que ens fou robat. Com em plau tornar a viure el mateix somni i lluir les anelles de tants anys. Moltes gràcies, amor, per estimar-me i per dur-me en el vèrtex del teu nord. Imma Fuster.